There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I made up, find out what I made up. The nights I've stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me, I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. It gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love. Da da dum da dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum. Da da dum da dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum. There's a place I'm going, no one knows me. If I breathe real slowly, I let it out and let it in. It can be terrifying to be slowly dying. Also clarifying, we end where we begin. So let it wash over me, I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reveals life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Compta amb mi a l'últim sospir de la nit i en el primer alè del dia. Els teus llavis quan badallis, compta amb mi. Compta amb mi quan s'oxidin els dies. Si la boira entela els vidres dels teus somnis, quan no els trobis, compta amb mi. I tu i jo en una ciutat gelada, desfent la neu a dins dels teus llençols. I tu i jo fins que se't curin les ales, jo seré aquí a... Us llegiré un poema de Miquel Martí i Pol. És un poema que pot semblar trist, però no ho és, perquè no parla de l'absència, sinó que parla de la presència dels absents, que és molt diferent. Evidentment, va per aquest àngel que tenim aquí, amb nosaltres avui, segur, però no només per ell, per ella, sinó que també va per tots nosaltres. I ara m'haig de posar les ulleres de llegir perquè si no, no hi veig ja. Diu així. Em costa imaginar-te absent per sempre. Tants de records de tu se m'acumulen que ni deixen espai a la tristesa i et visc intensament sense tenir-te. No vull parlar-te amb veu melangiosa. La teva mort no em crema les entranyes, ni m'angoixa, ni em lleva el goig de viure. Em dol saber que no podrem partir-nos mai més el pa ni fer-nos companyia, però d'aquest dolor
em trec la força per escriure aquests mots i recordar-te. Més tenaçment que mai, m'esforço a créixer sabent que tu creixes amb mi. Projectes, il·lusions, desig, prenen volada per tu i amb tu, per molt distants que et siguin. I amb tu i per tu, somio de complir-los. Te'n fas present en les petites coses i és en elles que et penso i que t'aboco. Segur com mai que l'única esperança de sobreviure és estimar amb prou força per convertir tot el que fem en vida i a créixer l'esperança i la bellesa. Tu ja no hi ets i floriran les roses. Maduraran els blats i el vent tal volta desvetllarà secretes melodies. Tu ja no hi ets i el temps ara em transcorre entre el record de tu que m'acompanyes i aquell esforç que prou que coneixes de persistir quan res no ens és propici. Des d'aquests mots, molt tendrament, et penso mentre la tarda suaument declina. Tots els colors proclamen vida nova i jo la visc i amb tu se'm representa sorprenentment vibrant i harmoniosa. No tornaràs mai més, però perdures en les coses i en mi de tal manera que em costa imaginar-te absent per sempre. T'explicaré, em va passar el bosc. L'aire era gelat, el cel humit, el terra roc. Caminava sol, desorientat, era ben fosc. Tot ple de camins desordenats, ombres i clots. Quan de sobte un raig de llum va engegar-me el cor i va sonar una autèntica cançó. I amb un brot inesperat de sort al meu destí, de cop tot era pau i clar el camí. Clar el camí. Allà eres tu amb el teu mirar, tot harmoniós. La pell blanca i el somriure clar, àngel d'amor. Vas portar-me a casa teva i em vas abrigar. A poc el fred se'm va passar. I ara després de tenir-te i geure amb tu abraçats, serà complicat deixar-te anar, deixar-te anar. Petit secret ja t'he explicat. Na-na-na-na. Na-na-na-na.